Falta només una setmana per Carnestoltes i per aquest motiu la Regidoria de Joventut de Malgrat ha organitzat un taller de màscares. Aquesta activitat s'ha realitzat al Centre Cívic de la Immaculada durant aquesta tarda de dijous per continuar la de demà divendres. El taller estava adreçat a nens i nenes d'11 a 18 anys, però ha tingut més èxit entre els més petits. El taller ha consistit a fer una màscara de guix a partir del motlle de la cara dels participants. També ha estat pensat, però, amb altres objectius. Clar, a més el taller està preparat perquè us facin parelles, mentre un té el que se li fa el motllo a la cara, vol dir que ha de tenir confiança amb l'altre perquè és el que li està posant el guix, vull dir que hi ha molts aspectes a treballar a través del que és una simple màscara. Evidentment, és que a part que els joves vinguin al centre cívic, que vegin que es fan activitats, doncs que entre ells es relacionin a diferents edats, que vegin que es poden ajudar mútuament, col·laborar a l'hora de dissenyar, pintar, doncs donar-se idees entre ells. Durant la nit es deixarà secar les màscares que es decoraran en la segona jornada del taller. Alguns, però, no han pogut esperar i ja han practicat amb els pinzells.